Bona tarda. Com sabeu, avui comença la Festa Major. Aquest és el pregó de la Festa Major, un pregó que està marcat de la mateixa manera que l'any passat per la Covid i que hem volgut adaptar aquesta Festa Major perquè creiem que Santa Perpètua i la ciutadania es mereix una Festa Major, de la mateixa manera que també s'ho mereix totes les persones que viuen de la cultura, que és un sector que ha quedat molt tocat per la situació del Covid. També és un pregó especial, un altre cop és online. Avui tenim amb nosaltres doncs, els portaveus del consistori, també tenim l'alcaldessa de Santa Perpètua i també tenim el nostre pregoner, que és el Robert Annunci, que d'aquí una estona passejarà pels carrers anunciant que comença la Festa Major. Jo no m'allargo més, només desitjar-vos molt bona Festa Major i sobretot que gaudiu d'aquesta Festa Major, que sortiu al carrer, però sobretot tingueu molt en compte que encara ens hem de cuidar. Per tant, molt bona Festa Major i us deixo amb en Robert. Hola a tothom. I ara encara millor, hola a tothom. A tu també, sí. D'entrada, hem passat uns dies, hem passat uns mesos, hem passat un any i mig, però finalment comencem a veure-li una mica la cara a aquest moment tan delicat. Encara no el tenim del tot, encara no està del tot. Encara falta gent per vacunar-se i més val que ens vacunem perquè llavors sí que podrem treure's les mascaretes com acabo de fer jo ara i sobretot podem fer una cosa que tenim moltes ganes de fer i que tu també tens pendent, que és abraçar-nos. Trobar-nos i abraçar-nos. Res de cops de puny, de cops de cols, no. Abraçats, ben abraçats. D'entrada, recuperem una Festa Major. Tornem a tenir una Festa Major en la qual comencen a haver-hi actes, amb la que comença a haver-hi públic. Ja no tot és online com aquest pregó que estem fent, sinó que ja hi ha actes al carrer. Llavors, jo què us diria? Amb aquests actes, que això sí, heu de demanar la cita prèvia, demaneu-la. Demaneu-la perquè ara podeu fer d'espectadors. La cultura us necessita, la festa us necessita i vosaltres necessiteu la festa i la cultura. Per tant, truqueu i apunteu-vos i omplim tots els actes que hi ha. Em consta, perquè m'ho han dit, que molts actes ja estan gairebé plens. Faig insistir en el gairebé perquè vol dir que encara queden places per poder acabar d'omplir. O sigui que no us ho penseu. Si algun acte us agrada, aneu-hi. N'hi ha per petits, n'hi ha per mitjans, adolescents, n'hi ha per joves, n'hi ha per grans i n'hi ha per molt grans. Hi ha actes per tothom. Gaudiu-los. Sortiu al carrer, feu festa, tingueu una cara ben alegre perquè Sant Perpetuencs i Santes Perpetuenques comença la Festa Major. Tu fas la festa, segueix la festa. Fins ara us deixo ara amb el pregó institucional, amb l'alcaldessa. Moltes gràcies, Robert, aquí, per les teves paraules com a pregoner de la Festa Major de Santa Perpètua 2021. Un pregó d'alegria, però també de realisme i responsabilitat davant de la situació que estem vivint en aquests moments. Gràcies i benvingut al nostre poble. Perpetuenques, perpetuencs, després de la presentació de l'acte realitzat pel regidor de Cultura, en Marçal Solà, i del pregó d'en Robert Govern, permeteu-me unes paraules per cloure aquest acte tan especial i singular en el que m'acompanyen els portaveus dels quatre grups municipals del nostre Ajuntament. Aquest és el segon pregó virtual que fem i esperem i desitgem que sigui l'últim. Segurament ningú havia imaginat abans, però durant aquest temps de pandèmia ens hem adaptat a la situació i ens hem reinventat. Ho hem sabut fer. Per tant, moltes gràcies a les persones que ens esteu seguint en directe, ja sigui des de Ràdio Santa Perpètua o de les pàgines del Facebook de la Festa Major, de l'Ajuntament i de la mateixa ràdio. Aquesta Festa Major, com la de l'any passat, no és la que estem totes i tots acostumats. És molt especial i està adaptada a les circumstàncies. El nostre model de Festa Major, que vam iniciar l'any passat, ara s'ha reproduït a molts altres municipis catalans,
i ho han fet pels bons resultats que ens van donar. Estem orgullosos d'haver estat pioners en demostrar que la cultura és segura seguint les normes sanitàries. Veureu en el programa que evitem les grans concentracions de gent i que apliquem totes les mesures sanitàries per crear espais segurs. Ja ho sabeu, ho heu sentit moltes vegades. Control d'aforament, espais oberts, distància, mascareta i higiene de mans. Les darreres dades de la Covid a Santa Perpètua estan millorant. Però, de totes maneres, no podem baixar la guàrdia. Hem de continuar sent responsables, cívics i solidaris per acabar el més aviat possible amb aquesta pandèmia. Aquesta actitud de compromís cívic és la que ens ha portat que ahir mateix 17.731 persones, prop del 76% de la població perpetuenca, majors de 12 anys, estiguin ja vacunats amb la pauta completa. Us ho vull agrair, us ho vull agrair a totes i a tots i us animo a vacunar-se a totes aquelles persones que a dia d'avui encara no ho heu fet. Malgrat tots els condicionants, creiem que el programa de Festa Major, com deia el nostre pregoner, ofereix un conjunt d'activitats culturals, musicals, d'entreteniment, prou atractiva. I ho és per acompanyar-nos durant aquests 4 dies de festa de Festa Major de Santa Perpètua. És una programació pensada per a totes les edats i preferències. Deixeu-me ara, i no vull deixar passar el moment per recordar a totes les persones que ens han deixat durant aquesta pandèmia de la Covid-19. Sigui per la mateixa malaltia, la Covid, o per altres afectacions, perquè totes elles han patit les mateixes conseqüències. No us oblidem. Tampoc vull deixar d'agrair el treball incansable de les persones dels serveis essencials, especialment el personal de la sanitat pública, que ens han cuidat durant tots aquests mesos i que ho continuen fent. A totes elles, avui, els hi devem la nostra responsabilitat i solidaritat. El compliment individual i col·lectiu de les mesures de seguretat sanitària és imprescindible per tornar a doblegar la corba de la pandèmia i salvar vides. Vull felicitar i agrair el treball i la complicitat de la Comissió de Festa Major, totes les persones que heu col·laborat, de la Comissió dels Desconcerts, del personal municipal, de les entitats i de la ciutadania que ha participat en l'organització de les activitats programades, oferint-nos la possibilitat de passar-ho bé durant una estona amb la màxima seguretat. Els equips de cultura i comunicació del nostre Ajuntament han fet una feina excel·lent de preparació i difusió i, durant els dies de festa, també estaran molt presents entre nosaltres. La responsabilitat no ha d'estar confrontada amb l'alegria i el bon humor. Hem de continuar amb les nostres vides de la millor manera possible i estic convençuda que amb una actitud positiva, d'alegria i de bon humor, tot és molt més fàcil. Us convido, doncs, a gaudir de la festa en família i amb les amistats. Perpetuenques i perpetuencs, tingueu una molt bona Festa Major i cuideu-vos molt.